petit retard que hem tingut perquè mobilitzar un munt de nens i nenes de primer a sisè, doncs té, podem imaginar que té la seva logística, però no cal dir que tot és per fi de bé, no? Perdoneu el retras aquests dels pilotets doncs, que hem tingut. Escolteu, família, benvinguts, pares, mares, germans, avis, perquè veig així de les fosques com a lluert una miqueta al focus, un munt de gent i també el galliner, doncs tots benvinguts al festival de Nadal que aquest any l'escola xarxa doncs organitza, no? Hi ha una cançó que sentireu que fan els de 5è i 6è, que és un ball, fan vàries, hi ha una que us rima molt, que és que podríem dir que s'enganxa, que té una lletra que es va repetint, que diu vine a la festa de Nadal, la festa de Nadal, no? I la veritat doncs, que aquesta petita reflexió ens va bé amb aquesta cançó dels de 5è i 6è, que és la festa de Nadal. Parlar de Nadal, a vegades, per molta gent doncs, pot tenir diferents sensacions, no? Pels creients és el naixement doncs, de Jesús, per molta gent és unes èpoques de l'any de retrobament, d'estar en família, de compartir, etc. Tothom sap trobar el seu petit espai de sentiments quan s'acosten les festes de Nadal. Però bé, arriba, ho haig de dir-ho, la segona festa de Nadal. L'altre dia, el dimarts, van fer la de P2, P3, P4, P5, i alguna cara aquí veig que ja ens va visitar. I demà queda la tercera, els més petits, P0, P0 i P1. I avui ens toca doncs, la de primària. Disfruteu-ne, gaudiu-ne, i tota aquella il·lusió que segurament damunt d'aquest teatre ens ensenyaran i ens mostraran durant una horeta els alumnes, els vostres fills i filles, o nets i netes, la puguem conservar durant les festes de Nadal, i per què no, i per què no, el nostre desig també sigui de tot cor al llarg del 2014. Família, que tinguem un bon festival de Nadal. Bé, que gaudiu de l'espectacle.
també la de Dona d'Hostaler. És veritat. Anem a dormir. Bona nit. Bona nit. Tom, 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 tom. La una en punt. Ja és demà, 25 de desembre. Hem de canviar la data del calendari. Així millor. Bona nit. Bona nit. Bona nit.
Thank you.
Sembla que facin una festa. No m'ho crec. Mirem per la finestra. Sí, sí, és una festa. Quanta gent! Mira quanta gent! Què dieu? Per què hem de callar? És el meu hostal i el meu hostal. Sí, perquè despertareu el nen. El nen? Estan fent la festa del seu naixement. Heu dit un nen? Sí, ha nascut aquesta nit. Oh, quin nen més maco! Cucu, cucu! Vés amb compte, el faràs plorar. Ui, què puc fer? Li agrada que canti. Què podem cantar? Bon Nadal a tothom! Bon Nadal a tothom! El seu nom és Jesús. Bon Nadal, nen Jesús! Bon Nadal!
Ah, la primera fila. Thank you.
fet molts aplaudiments merescuts a ells, però jo sí que us demanaria que féssiu també un fort aplaudiment de tot cor als mestres, les senyoretes, els professors, que també estaven nerviosos aquí al darrere, podríem dir, a la tramolla del teatre, i que han fet que sigui possible doncs, aquesta il·lusió compartir amb tots vosaltres. Un fort aplaudiment de tot cor als mestres.